parla, soc la Torina Serra, la gerent de Turisme Garrotxa, i estem a la Sant Lluc, a la Fira d'Olot, per presentar qui som Turisme Garrotxa, que és l'associació privada que desenvolupem el sector turístic de la comarca. Si esteu interessats doncs, en saber el que fem des de l'associació, podeu trucar al 972 27 16 00 o consultar per internet a turismegarrotxa.com. Nosaltres habitualment venim a la Fira de Sant Lluc de Olot. L'entitat, l'agrupació mútua, té més de 100 anys i un volum de massa social de socis de 340.000 el dia d'avui. Bé, el nostre telèfon és el 972 27 48 64 i també es poden informar a través de la nostra web www.agrupaciomutua.es. Hola, sóc l'Ariadna de l'IMPC. Aquí la gent jove podrà trobar tots els serveis per si esteu buscant feina o voleu crear la vostra pròpia empresa, teniu una botiga i necessiteu informació, voleu ampliar la vostra formació o voleu millorar la vostra situació actual laboral. El telèfon és el 972 26 01 52. Merci. La pàgina web és www.aredepromocioolot.cat. Gràcies. Hola, bon dia. Sóc el gerent de l'Hípica International Horse Hípica Cannic de la Garrotxa. I tenim una hípica dedicada al món del salt, a la doma i a les excursions per la comarca de la Garrotxa. Molt bé, un altre dia anirem allà. El casco, maco. Sí, però tants no. El telèfon és el 647-676220 i qualsevol cosa jo en dic Eric. Gràcies. Hola, sóc Esteve Roca, secretari d'Actuació de Solidaritat Integral, màster de Cooperació Internacional per la Unió Europea i postgrau en assentaments en països en vies de desenvolupament. La nostra entitat el que es dedica és una mica a temes de cooperació en països en vies de desenvolupament, difondre accions de denúncia com a Amnistia Internacional i tenim una pàgina web que és www.usuarios.licos.es/actuació integral. El Consell Municipal de Cooperació i Solidaritat d'Olot gestiona el 0,7% del pressupost de l'Ajuntament d'Olot destinat a projectes de cooperació internacional i a campanyes de sensibilització. El poble saharaui fa més de 30 anys que s'ha exiliat al desert d'Argeli després de l'ocupació marroquina. Des de la CAPS Garrotxa us demanem la vostra col·laboració. L'Institut de la Garrotxa ha d'anar un sermó Esperem la col·laboració de gent jove per poder tirar endavant els projectes cap als campaments de refugiats del Sàhara. I la campanya que tenim aquí per conscienciar i sensibilitzar a la gent d'Olot sobre el conflicte de Txetxènia amb el lema Trenquem el silenci. El nostre correu electrònic és cooperació@olot.cat. El telèfon és el 972 27 42 76 i esperem, sobretot a la gent jove, que és la gent que té que tenir la consciència per poder actuar de cara més endavant i de cara al futur, que ens visitin.
És un expositor del Parc Natural de la Zona Volcànica i aquest any es commemora el 25 aniversari del parc i cada una de les imatges explica una mica doncs, una de les activitats que s'ha portat a terme amb aquesta gent, a la vegada doncs, un llistat d'activitats que s'han desenvolupat al llarg d'aquests 25 anys. Tothom que li pugui interessar una mica quina tasca ha desenvolupat el parc al llarg d'aquest temps o com funciona el parc, hi ha una pàgina web que és parcsdecatalunya.net. Nosaltres som fans, que vol dir fent amics nostàlgics dels 60, i el que pretenem és activar tota la cultura dels anys 60. Pel dia 24, el 24 de novembre, convidem a tothom que vulgui venir a viure una experiència amb Los Diablos. Recordem que Els Diablos són aquell grup que varen fer el Rayo de Sol i que, tant per tant, el dia 24 de novembre el tindrem aquí a Olot per celebrar la gala anual de fans. Ens poden posar en contacte a la pàgina web fansolot.com. Nosaltres som l'Associació de Donants de Sang de la Garrotxa, que la nostra tasca doncs, és de vetllar per la gent que venen a donar sang, a fer propaganda doncs, perquè cada vegada hi hagi més gent que quedin conscienciats doncs, que la sang fa molta falta, perquè un dia o altre la sang s'ha de menester per a les persones que més estimem, perquè als hospitals doncs, hi ha molta gent, hi ha moltes intervencions, hi ha molts accidents i amb tot es necessita sang. Si voleu informació, heu de trucar al 902 111 444, que aquí us podrem informar. Sí, sóc Joan Gelis, sóc el president del Cercle Filatèlic. Estem a Olot, ens cuidem d'agrupar tota la gent que té un interès en el col·leccionisme en general, des de la filatèlia fins a qualsevol col·leccionable. La nostra direcció està al carrer Nova Sant Antoni, ens trobem allà sempre els dissabtes de 11 a 1 del matí i tenim un telèfon de contacte que és el 607 70 12 12. Bona tarda, som de l'Associació d'Amics del Tren Olot Girona i la nostra associació es dedica a fomentar el tren, el que és principalment el tren Olot Girona que havia existit. Fem excursions, sortides i també tenim una pàgina web on podeu trobar tota la informació de la història que pugueu fer servir per fer els vostres treballs. L'adreça és trenolot.cat. Hola, sóc en David d'en Botis Gori, jo sóc la tercera generació d'una empresa familiar que estem a Sant Privat d'en Bas. I bé, aquí us oferim tots els embotits que fem a casa, bueno, de molta qualitat i de molta tradició. Sí, el telèfon és el 972 69 30 23, ens trobareu les millors fires que es fan arreu de Catalunya, per mitja Girona, Barcelona, i també doncs, a la nostra botiga que està a la plaça Sant Privat d'en Bas, al costat de l'Obrador. Pàgina web, correu electrònic, embotisgori@yahoo.es.